Ja ho han vist, canvia el panorama a partir de demà. Són les 7 de la vesprada i este matí el nostre company David Torres ha anat a un col·legi de València. Han fet unes proves d'audició per veure de quina manera poden afectar els decibelis de tot el material pirotècnic als oïts més vulnerables, els dels xiquets més menuts. Anem a veure, que està carregat de curiositats, este reportatge. Us haveu preguntat alguna vegada com influeix els petards de les falles en els oïts, sobretot dels més menuts? Doncs avui anem a comprovar-ho, en A Punt Directe. Avui estem aquí per explicar-vos el que és l'audició, perquè avui és el dia de l'audició mundial. Això és un sonòmetre que serveix per mesurar els decibels. Això pot ser perillós, no?, per als menuts, no? Per als xicotets, sí. Això és per a un adult que sàpiga tirar-ho bé. A partir de 80 ja se considera que podria ser perillós per a les oïdes. I llavors el que nosaltres necessitem és conscienciar a la gent jove, principalment, a tothom en general, però sobretot a la gent jove, de que aquestes falles han de portar o taps o allunyar-se una miqueta de les mascletes. Aquest ja comença a ser perillós. El pròxim que tirarem ja definitivament sí que és perillós. Teniu por als petards vosaltres? Sí, els molt forts, els altres no. Jo vaig amb taps i amb unes ulleres. I hem provat i hem tirat uns petards. Algú de vosaltres us fa mal les oïdes? Sí. A vosaltres? Què heu sentit? Un pitit. Un pitit. En els sorolls que eren més forts, veritat? Sí, sí. Acaben de dir aquestes xiquetes que han notat un pitit. Això és normal? Això és molt normal, especialment en moments com, per exemple, una explosió forta com una mascletà o un petard molt fort. Amb el temps, si aquest pitit no desapareix, pot provocar pèrdua auditiva. I a cara a falles, estos xiquets, l'oït corre perill, no? Una miqueta sí, és recomanable que, per exemple, vagin a la mascleta i es posen cascos, que no auriculars, han de ser cascos. Ara el que fem és una preaudiometria, no és oficial, però una preaudiometria per veure exactament el que escolten els nostres alumnes. Ells hi passem una pista d'àudio amb diversos números, cada vegada aquests números són més suaus, cada vegada s'escolten menys, i llavors ells han d'anar responent aquests números. Solem trobar un mínim de 2 o 3 casos per classe, però sí que el que nosaltres fem és donar un informe a l'escola i aquesta escola ja decideix contactar els pares perquè facin alguna prova més oficial amb un otorrino.